de les jotes que es ballen a Menorca és un tipus de dansa que es manté ben viva gràcies a la pràctica i a la transmissió que fan els balladors, sonadors i cantadors dels 11 grups que integren la Federació Menorquina de Grups Folclòrics. Aquesta entitat i altres de Mallorca participen en el grup de treball balear juntament amb 15 comunitats autònomes d'Espanya, en les quals és present la jota com a element de patrimoni immaterial. A Menorca té unes particularitats, fins i tot podríem parlar de diferències entre pobles, i està molt bé que tot això entri en aquest expedient, que a nivell d'Espanya serà multinacional, no? Hi haurà els diferents territoris que tenen la jota com a pròpia, cadascú aportarà el seu granet d'arena, i esperem que això, d'aquí un temps, més o menys un parell o tres anys, tinguem la jota com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Els passos barranquers són una de les peculiaritats dels balls de Menorca mantinguts per aquest grup, Aires d'Esbarranc del Gendà, que enguany celebra els 75 anys d'existència. L'any 1945, els pagesos que el van formar no ho tenien fàcil per trobar-se, ja que es desplaçaven a peu o en carro. El que era juntar-se a les balades i anar sonant així com podien, amb els instruments que tenien, i anar ballant. Sobretot anaven a porquejades, a vegades a altres llocs que els convidaven, a porquejades, per Sant Isidre, patró dels pagesos, per supost, també. Els darrers dies també era un dia que hi havia molt de festa, de fandango i jocs i el que sigui. En l'actualitat costa trobar gent jove que vulgui ballar, però tot i així el grup es manté amb una vintena de components gràcies al traspàs de pares a fills.